Hola! Ja comencem? Hola a totes i a tots! Benvingudes i benvinguts a un nou capítol de les càpsules preuniversitàries de Preparats Llestos Universitat. El vídeo d'avui va pels de tercer i quart d'ESO que ja estan pensant quin batxillerat han d'escollir o han de fer aquest curs. Recordo perfectament quan em va tocar escollir batxillerat. Jo tenia dues opcions, o bé em quedava al meu centre i feia el batxillerat humanístic social, que m'agradava, o canviava de centre i de ciutat i me n'anava a fer el batxillerat artístic a una escola d'art i disseny. Finalment vaig escollir aquesta segona opció i vaig fer batxillerat artístic. I 2 anys més tard vaig començar el grau en periodisme i direu, què té a veure una cosa amb l'altra? Bé, perquè m'entengueu i per ajudar-vos a escollir el tipus de batxillerat que fareu l'any que ve, us donaré 4 consells per escollir-lo. Si teniu molt clar quina carrera voleu estudiar d'aquí uns anys, escolliu un batxillerat que estigui directament relacionat amb això. I per què? Doncs perquè quan s'acostin la selectivitat i les famoses i temudes notes de tall, ho tindreu una miqueta més fàcil. La relació que hi ha entre els batxillerats i els graus que podeu escollir té molts matisos. Per tant, us recomano que veieu el vídeo de càpsules preuniversitàries que us enllacem aquí sota. Segon consell. Si no sabeu què estudiar en un futur, però hi ha un batxillerat que us crida molt l'atenció, feu-lo. És el que em va passar a mi. Jo no volia fer Belles Arts encara que fes batxillerat artístic, però em cridava molt l'atenció tot aquest tipus de formació més artística. El més important és que gaudiu d'aquests 2 anys de batxillerat. Per tant, en el futur ja hi pensareu més endavant. Tercer consell. Si esteu totalment perduts, preneu-vos un temps per pensar-ho. Que sapigueu que no totes les opcions són fer batxillerat i que de quart d'ESO podeu passar directament a un cicle formatiu de grau mitjà. Quart i últim consell. Potser no us veieu capaços de fer un batxillerat perquè creieu que és molt difícil per vosaltres. Però no us poseu limitacions. Proveu, intenteu, feu-lo. I un altre tema del que us volia parlar i del qual a mi no em van explicar massa cosa, que és l'opció de no fer batxillerat i fer un cicle formatiu de grau superior. Sapigueu, però, que per accedir-hi des de quart d'ESO és necessari haver fet abans un cicle formatiu de grau mitjà o fer-ne una prova d'accés. I el més important és que no només és un estudi tan vàlid com el batxillerat, per molt que puguin dir-vos, sinó que, a més, té 3 grans avantatges. Et dona accés directe a la universitat. Quan acabis el cicle formatiu de grau superior no hauràs de fer selectivitat. Segons a quin grau accedeixis, se't convalidaran assignatures del grau superior. Això vol dir que n'hauràs de fer menys a la universitat. Per a aquells que no us agradi gaire fer colzes, els graus superiors són molt més pràctics que el batxillerat i molt més professionalitzadors. A més, n'hi haurà de molts més tipus que dels batxillerats i de temes molt més concrets. Espero que us hagin servit aquests consells que us hem donat en aquest vídeo. Si teniu més dubtes o preguntes, podeu enviar-los al consultori del nostre web o deixar-nos comentaris a les xarxes socials o aquí baix als comentaris del vídeo. Ens veiem al proper vídeo de càpsules preuniversitàries. Fins aviat!